Vivim més anys i cada volta volem viure millor atesos. Així és el camí que hem obert amb els centres de convivència i que se va a millorar i també a intensificar per a que la nostra gent gran cada vegada estiga millor atesa i millor cuidada. Amb els centres de convivència i amb els programes de salut activa, anem a incorporar el programa Radars per a tots els nostres majors que viuen sols. Anem a impulsar una nova concessió de transport públic urbà que ens connecte millor, amb més parades, més itineraris i més freqüències. Anem a incorporar també el bo taxi, transport a demanda des del domicili de les persones amb mobilitat reduïda fins als centres de salut o a l'Hospital Comarcal Francesc de Borja. Creixerem en places de centre de dia i de residència. A la residència privada, que se construeix amb 137 places al final del Passeig de les Germanies, sumarem altres en l'entorn de l'antic hospital i en més barris de la nostra ciutat. Farem que l'escletxa digital cada vegada siga menor. Donarem un pas més amb una finestreta única en l'Ajuntament de Gandia per a atendre a la nostra gent gran, sense cita prèvia, sense certificat digital, ajudant-los en la tramitació. I amb més cursos, com els que hem posat en marxa en l'Urbalab esta legislatura, per a alfabetització digital o ús de les tecnologies de la informació. Pensem en la gent gran, treballem amb ella i, el més important, si vivim junts, hem de viure cada dia millor, estar cada dia millor atesos i treballar per la qualitat de vida, que és tant com dir treballar per la riquesa de la societat i la riquesa de la ciutat.